Consellera, hem sabut que s'està tramitant un projecte de llei al Congrés dels Diputats, l'anomenat projecte de llei d'eficiència organitzativa del Servei Públic de Justícia. Un projecte de llei que hem vist amb preocupació que vol suprimir els jutjats de pau. Els jutjats de pau als pobles són un servei molt important perquè ofereixen tranquil·litat al ciutadà a l'hora de resoldre de manera pacífica, gratuïta i ràpida conflictes entre veïns. Són la justícia més propera, a la vegada que col·laboradors molt importants per a la justícia ordinària. Tot i que el jutge de pau no és pròpiament un mediador, participa en molts processos de conciliació i en la majoria de casos aconsegueix que no s'arribi a judici. Com en resulta del seu propi nom, posen pau i resolen molts conflictes que s'enquistarien d'altra manera. En essència, és el mediador de tota la vida, és aquell que coneix a tothom i a qui la gent acudeix quan té un problema. El jutge de pau intenta resoldre els problemes del dia a dia, sol ser una figura molt respectada que s'escull democràticament pel ple i aquí el poble li atorga confiança. La seva actuació sempre va encaminada en pro de la tolerància i de la convivència entre els veïns i la missió dels jutjats de pau és intentar conciliar els interessos enfrontats, evitant que aquests arribin a agreujar-se. També el registre civil, per la seva banda, en fa una gestió, posa a disposició de la ciutadania dades, tràmits sobre naixements, matrimonis, defuncions, en fi, que considerem que són una figura essencial, un òrgan que aproxima la justícia al poble d'una manera molt difícil de reemplaçar. És per això, consellera, que voldríem saber quina valoració en fa el govern sobre el futur dels jutjats de pau. Moltes gràcies.